Sí, amb moltes ganes de guanyar aquest dissabte a Son Ferriol, i sí que és veritat que les victòries es donen més tranquil·litat, però seguim amb la línia continuista de tenir molta il·lusió i de molt de treball, que és el que ens donarà els resultats. Bueno, és un terreny de joc que està dintre de les regles de la normativa i de la legalitat, per tant s'ha de saber jugar a tots els camps de futbol on es pot jugar. O sigui, no hi ha cap hàndicap que no sigui el de jugar bé i el de ficar més ganes que el rival, més actitud, estar més encertat i de fer més coses bé que el rival. Sí, encadenar victòries ara mateix és el que necessitem, perquè, com tu dius, el campionat pot ser curt i tenim poc marge d'error, així que quasi bé ha de ser una obligativitat, és quasi bé obligatori guanyar i això anem demà. Un equip amb moltes ganes, tots els equips tenen un plus de motivació quan juguen amb el CD Ibiza. És un equip que a mi m'ha agradat, el que he vist, jo crec que és anecdòtic el punt que tenen, jo crec que fa moltes coses bé, hem d'estar molt atents, bons jugadors, i bé, no serà gens fàcil i hem d'enfocar el partit amb molt de respecte amb aquest equip, perquè a casa són molt forts. Bé, hi ha els mateixos jugadors, Villar sí que ja s'està recuperant, però hi ha altres jugadors que encara tenen per 1 o 2 setmanes i a poc anirem recuperant efectius, i mentrestant els que estan participant tenen una oportunitat per demostrar per què estan al CD Ibiza. No, mentre tinguem llum i puguem veure la pilota i estigui tot en ordre, l'hora és igual.